Hola i benvinguts a aquest episodi especial de Diada de Sant Jordi. Avui els carrers s'omplen de llibres, de roses i de molta vida. És un dia molt nostre, per passejar, per descobrir històries, per compartir-les, i Sant Jordi és també una excusa perfecta, no només per llegir, sinó també per pensar, per gaudir de la literatura i de la nostra llengua, sense presses, amb calma. Per tant, avui parlarem de llibres i de les polítiques que hi ha al voltant d'aquest sector i parlarem de tot això amb una veu molt autoritzada, amb la Diana Riba, eurodiputada, vicepresidenta del Comitè de Cultura del Parlament Europeu i d'ofici empresària i llibretera. Així que celebrarem aquest Sant Jordi juntes parlant de llibres. Què tal, Diana? Molt bé. Encantada de ser aquí i parlar de llibres. Molt de gust, em ve tenir aquesta conversa de llibres i potser en aquest Sant Jordi hem de començar, crec que no podem defugir de parlar de Sant Jordi mateix, no? Si és cert que no pinta nada, que Sant Jordi era un maltratador de animales y seguramente no sabía leer y que no tiene nada que ver con los libros. Fuera San Jordi, es el día del libro. Siempre se había llamado el día del libro. Y un día San Jordi se metió allí. No pinta nada. San Jordi era un maltratador de animales que seguramente no sabía leer. Què en penses, Diana? Bueno, és bastant xocant que algú que se suposa o que sabem que ha nascut a Barcelona pugui dir que la Diada de Sant Jordi no té res a veure amb la nostra tradició, on, evidentment, hi ha els llibres, però, evidentment, és molt més que el dia del llibre, com volen fer sentir algunes veus, que potser s'assembla massa al dia del llibre de Madrid. Potser sí. Potser sí. Potser és una casualitat. Podríem començar parlant del sector del llibre en sentit ampli, perquè no només parlem d'un sector amb molt de pes econòmic, sinó també amb un pes democràtic i cultural. Quin és l'estat de salut del sector del llibre, diries, i quins són els reptes que té endavant? Jo crec que el sector del llibre és un sector poc conegut en l'àmbit general o polític quan parlem d'Europa. Evidentment, territorialment, i un lloc com Catalunya, l'àmbit del llibre que té aquesta xarxa de llibreries com tenim a Catalunya, de biblioteques, doncs és un sector molt conegut. Però és veritat que quan surts a Europa hi ha molt poca connexió, a vegades, entre les dades, entre els països, entre les polítiques que tenim al voltant de la lectura i del llibre. I, per tant, és un sector poc conegut on des de ja fa 7 anys intentem posar molt el focus, evidentment com a llibretera, en aquest tipus de polítiques. Creiem que és un sector que encara s'ha d'impulsar moltíssim, hem de recolzar moltíssim per la importància que té la literatura en el món cultural i més en un món o en una Europa que volem diversa i volem multilingüística. I, per tant, hem d'encara ajudar-los molt, ha d'estar molt present i ha d'estar molt present també al voltant de totes les polítiques educatives i en totes les polítiques culturals arreu d'Europa. Per tant, jo faria un balanç positiu perquè podem recordar quan van sortir el llibre digital que havia de ser la destrucció del sector i podem veure al cap dels anys que el sector del llibre és un sector viu, però que alhora és veritat que masses cadenes del sector del llibre estan en precari o sempre estan, si acaben a final d'any o no acaben a final d'any per poder seguir un altre any. I per tant això no ens ho podem permetre en una Europa que volem de societats crítiques, i passa, evidentment, per la lectura. Has tocat un tema que crec que és superinteressant, que és aquesta contraposició que sovint es fa entre digital i físic. Les últimes dades que tenim, que són de l'any passat, diuen que el sector del llibre continua sent molt físic. Els llibres impresos representen aproximadament el 83% del mercat, les llibreries físiques gairebé el 48% de les vendes i el canal online, en canvi, està al voltant del 23%. Per tant, hi ha una cosa interessant entre aquesta supervivència del sector físic, del sector tradicional, que segueix sent molt central, i al mateix temps, en canvi, ens trobem que cada vegada més, per descobrir llibres, per arribar fins a aquesta visibilitat, hem de passar per canals com Google, com Amazon, que potser també controlen a través d'algoritmes la visibilitat que tenen aquests llibres. Per tant, ens diuen què es pot veure, què descobrim i què podem llegir. Com vivim aquesta contraposició entre digital i físic? Jo crec que encara és molt físic, ho diuen les dades, però també ho demostren que tu per triar un llibre al final, o molta gent, acaba amb la prescripció de la llibretera. I, per tant, hi ha un punt que és el físic,
no? D'anar a un lloc on t'expliquin de llibres, i una altra que també està molt en el nostre dia a dia, que és la recomanació entre amics, la recomanació entre les persones amb qui treballem, l'últim llibre que has llegit, què em recomanes, no? Evidentment, una part d'aquestes passa pel món online, digue-li xarxes socials, digue-li internet, passa per aquí, on ara també tenim molta prescripció a través de xarxes socials. Però el món del llibre és una cosa, com el món audiovisual també, que aquest és més online encara, però hi ha molt de pell i molt de compartir, que és el que necessitem culturalment per transmetre les nostres tradicions també culturals. Per tant, jo crec que la dada que en aquests moments, després que el llibre online porti ja tants anys en el mercat, en què tots portem algun aparat per poder llegir, algun ordenador, al mòbil, on podem llegir, només estigui a les dades de cap al 20%, és que el llibre físic és molt necessari i la gent vol passar per aquest llibre físic per tenir una experiència lectora, diguem-ne, 100% lectora. I, per tant, a mi em sembla que és molt positiu en aquest sentit. Però és veritat que el món és digital, també. Per tant, no serà només físic com era fa 40 anys o 20 anys. El món digital existeix, però no només en lectura, sinó també de prescripcions, clubs de lectura que també són online, per passar fronteres o per passar altres tipus d'experiències que s'hagin de passar o que necessitis aquesta experiència online. Tot i així, jo crec que mentre conservem una xarxa de llibreries i biblioteques accessible, públiques, obertes a tothom, al món del llibre i físic, doncs està garantit. Et voldria treure un altre tema d'aquests Elephant in the Room, un tema que jo crec que preocupa molt al sector últimament, que té a veure amb la intel·ligència artificial. Es parla molt de que pot reduir costos pel que fa a l'edició, a la traducció, però també, i crec que això ja ho estem veient, es pot generar un allau de contingut generat per intel·ligència artificial, generat automàticament, i llavors ens fem la pregunta de si un llibre que es pot generar ara amb un assistent d'intel·ligència artificial en 10-15 minuts pot ser un gran transformador del sector, o quin paper o quina vàlua continuen tenint els llibres en aquest univers en el que la IA ja ha fet una irrupció molt gran. Que la intel·ligència artificial entrarà en tots els nostres sectors i el món del llibre no serà un dels que no hi entri. Evidentment hi serà. Recordo ja fa uns anys que va entrar amb força en les portades dels llibres i ja va haver un debat molt gran en el tema de les portades, si era de creació humana o d'intel·ligència artificial. Aquí ja va haver-hi un debat molt gran en les editorials si volien fer servir aquesta intel·ligència artificial o no a l'hora de fer la portada. Crec que es va aturar bastant per poder seguir tenint il·lustradors, il·lustradores, gent que fa les portades en actiu en aquest sector. En el cas dels textos, sempre hi ha hagut textos, diguem-ne, no vull dir menys qualitat humana o no humana. Jo crec que la nostra preocupació des del món cultural o del llibre, que estem en les institucions polítiques, perquè al final aquí també represento el Parlament Europeu, és que sobretot l'usuari ho sàpiga, pugui triar si està escollint un llibre fet per intel·ligència artificial o un llibre fet per un escriptor o una escriptora. De la mateixa manera que ens passa amb xarxes socials amb els vídeos o les pel·lícules que vindran fetes amb intel·ligència artificial. Aquí el que no podem jugar és que els algoritmes o les plataformes o com es posen els llibres en una biblioteca no quedi clar qui és l'autor, com s'ha fet i com el volem. I per altra banda, la qualitat literària que té un ésser humà de creació crec que és molt difícil es pot reproduir, però no es pot ser tan creatiu. I per tant jo crec que sempre hi haurà l'ànima del llibre, que és una cosa que no saps com ben bé explicar-ho, allò que t'ha fet sentir que has llegit un llibre diferent, un llibre que t'ha agradat, un llibre que et porta a aquells llocs que la intel·ligència artificial crec que reproduirà, però potser no t'hi portarà, però això ho veurem. Haurem de viure-hi, evidentment podem fer barreres perquè això hi hagi un control, però arribarà el moment segur. Online ens trobarem llibres fets amb intel·ligència artificial, l'important és saber-ho, com la música,
Jo crec que el debat és el mateix, és el mateix en la música. Sí, des del punt de vista de l'usuari està molt clar que hi ha una manca de transparència i una necessitat de transparència. Potser si ens aturem en la part de la creació, no? Abans de que el llibre arriba fins a l'usuari, a la part de la creació també hi ha un debat enorme sobre drets d'autor, evidentment, sobre com es nodreixen aquestes intel·ligències artificials amb aquestes idees que són d'algú. Exacte, sí. Jo crec que en aquesta legislatura un dels reptes que tenim i s'obrirà i tindrà un debat molt gran és obrir la directiva de copyright per aquest motiu. Veure com els creadors poden revertir econòmicament tot aquest contingut o no posar-lo, tot el contingut que es posa a la intel·ligència artificial, que al final farà un treball gràcies a la teva obra. Digue-li de la música, digue-li literari, digue-li de creació artística, de pintura, etc. I, per tant, aquí, en un món que és Europa, que el copyright és una cosa que està dintre dels nostres sectors i que fa que hi hagi un coixí perquè pugui sobreviure, perquè ja no sé si és viure de la creació literària i de la música, doncs és molt important que ho reforcem tenint en compte aquesta intel·ligència artificial que ja ens ha arribat, que quan vam fer la directiva de copyright no hi era. No era aquest univers. I, per tant, està obsoleta en aquest sentit. Molt important que sigui així i, sobretot, també que l'artista pugui triar si vol donar l'obra o no a la intel·ligència artificial, que aquest és un debat encara major. I tant, vinculat també amb el debat que hi ha al voltant de com fem que aquesta intel·ligència artificial no jugui en contra de la diversitat cultural i lingüística, que ens preocupa i ens ocupa molt. Exacte. En el món, quan et poses ja amb la intel·ligència artificial, queda ja encara més desdibuixat, no? El multiculturalisme, la multilingüística d'Europa, etc. Per tant, hem de ser molt curosos en aquest sentit, tant en tema algoritmes com el tema de l'ús de la intel·ligència artificial. Però per molt que ens prometin aquests mons utòpics d'autodestrucció, jo vull seguir pensant que sempre que els planifiquem i hem de ser curosos i hem de fer amb la idea i hem de fer polítiques perquè no s'arribin, evidentment, no ha acabat entrant tant. Avui en dia tenim una dependència amb el mòbil a través de les xarxes socials que és enorme i ja comencem a veure col·lectius que volen anar sense aquestes xarxes socials a sobre. Ja comencem a veure dispositius mòbils que ja no pots baixar-te aplicacions i, per tant, jo crec que l'ésser humà acaba triant sempre la relació amb l'altre humà, la relació en aquest sentit físic amb una creació humana o música, amb una creació també humana o una vivència en un concert amb la persona al davant. Hi ha un tema d'entre humans de connexió i de viure els moments culturals en col·lectiu, com passa amb les sales de cinema, en una llibreria o en un concert. Crec que és difícil destriar i que la humanitat sempre anirà a petar en aquests entorns col·lectius. Has anat traient alguns temes molt interessants com la qüestió de la protecció dels drets dels autors, de la intel·ligència artificial. Què s'està fent a nivell europeu des de diversos angles, des del que tu coneixes com a vicepresidenta del Comitè de Cultura, cap al sector del llibre? Quins són aquells temes on creus que la Unió Europea intervindrà, farà coses o que hem de seguir amb atenció? Una de les coses que s'ha aconseguit en els últims anys, també que tenir la presència de llibreters a la casa també ho fa, gent del sector del llibre, escriptors, que ara en som més gent, i el Parlament Europeu també ha canviat molt. Abans podríem dir que arribaven politòlegs o gent que s'havia dedicat a la política social i ara realment tenim una diversitat des de cuiners, esportistes, llibreters, escriptors i, per tant, això fa que tinguem una mirada molt més clara. Una de les coses concretes és fer informes que no són legislatius, però són informes del Parlament Europeu, votats al ple del Parlament Europeu, que posin el focus en el món del llibre i que ens donguin dades d'on està aquest sector i quines necessitats té per després, quan arriben les lleis, poder-les impulsar. En els últims anys hem fet un d'aquests informes del sector del llibre, que crec que és molt necessari això per saber on parem. Hi ha situacions a Europa que veiem com a estats membres no pots trobar a cap llibreria d'aquell estat un llibre amb la seva llengua oficial. Només trobes en anglès. Doncs aquesta dada segurament ningú la sabia abans de fer aquests informes. Per altra banda, hi ha molta legislació al Parlament Europeu que no té res a veure amb el món cultural, però que afecta directament el sector del llibre.
quan parlem de l'ús del paper i fem normatives de com es poden utilitzar o no el paper, el reciclatge del paper, afecta directament aquest sector. Si el que es vol és reduir encara més l'ús del paper, doncs hem de fer excepcions perquè n'hi ha una que és el món del llibre. Si volem seguir tenint llibres, evidentment no han d'estar dintre d'algunes de les regulacions, per posar un exemple. I per tant, des del comitè també estem molt atents a què passa a tota la casa que pot afectar aquest sector d'una manera directa. Després, en els plans de pressupostos, per exemple, doncs sempre hi ha l'apartat cultural, i on aquí estem fent una gran feina per intentar que al sector del llibre també li arribin les ajudes necessàries, sigui per traducció, sigui per edició, sigui per la creació, perquè la creació, tenir un escriptor o una escriptora poguent fer aquest exercici de creació amb tranquil·litat, que ho fem molt amb els artistes, també ho hem de fer en el món literari. Per tant, des d'aquí fem bastantes d'aquestes normatives i nosaltres, evidentment, ens és fàcil, però és la nostra vocació política, és cuidar-lo i detectar totes aquestes prioritats que tenim pel sector del llibre. Has tocat el tema, per exemple, de la qüestió de la sostenibilitat del paper, que és un tema que impacta directament aquest sector, i hem vist recentment a Catalunya, si aterrem aquestes qüestions, un canvi de criteris en subvencions que ha generat un cert malestar en algunes editorials. 58 en parlàvem, perquè precisament amb aquest canvi en els criteris de subvenció de manera retroactiva ens troben unes dificultats que les afecten especialment a aquestes que són de mida més petita. Com podem fer, perquè això crec que és una cosa que també es troba a nivell europeu, com podem fer per trobar aquest equilibri entre, evidentment, els reptes que hem d'enfrontar a nivell europeu i a nivell català pel que fa a sostenibilitat i al mateix temps també pensar en aquestes particularitats del sector del llibre, que no és un sector com un altre, i com podem fer-ho de manera que no amenacis aquesta diversitat cultural, aquesta pluralitat que et donen aquestes editorials de mida més petita o independents. La veritat és que és un dels grans reptes que té la Unió Europea i jo crec que en més sectors que no només el del llibre. També ens passa en el món audiovisual i ens passa en el món dels agricultors. Quan es fan les mesures per un volum molt gran, per empreses grans i mitjanes, i quan no estem cuidant què passarà amb aquestes lleis quan arribin les exigències, en aquest cas, per exemple, a l'editorial independent, que no té tots els recursos, o al pagès o pagesa que està sol en una explotació, i per tant hem de vigilar quan es fan les exigències com aterrarem, perquè és evident que Europa està plena d'aquests negocis, o hauríem de voler que els sectors hi hagi una pluralitat molt gran, que no hi hagi només grans editorials, en aquest sentit, grans conglomerats, i que les editorials independents, per tornar al món del llibre, dintre de l'ecosistema són molt i molt necessàries. Si no, moltíssimes de les veus no ens arribarien. I són veus indispensables en l'ecosistema literari. Són veus des de llengües minoritzades, veus escrites des d'espais que podríem considerar més petits, però al final fan aquesta literatura gegant, que és des d'aquest lloc petit, però de la vida petita, que diguem, molts som molt fans d'aquests llibres de la vida petita i costumista que ens diu el dia a dia, i que no són grans bestsellers, com volen les grans empreses, però al final tenen un públic i venen milers de llibres. I per tant, les editorials independents, no només amb la cura del creador, sinó amb la cura de l'edició, amb la cura dels llibreters, tenen un paper indispensable, com també tenen les editorials grans, però diguem-ne que hem de fer que visqui tot l'ecosistema. Per tant, donar ajudes molt encarades sense tenir en compte com demanaran aquestes ajudes les editorials independents, que segurament són les que més ho necessiten, doncs és un error gravíssim, perquè hem d'impulsar mesures perquè sobrevisquin l'editorial independent, la llibreria independent, perquè sense elles el món cultural s'empobreix molt. Jo crec que és molt interessant justament insistir en aquesta qüestió de la dimensió cultural i democràtica que té el sector,
veiem, per exemple, molt creixentment una tendència cap a la censura de llibres a escoles, a llibreries, biblioteques. Ho hem vist molt als Estats Units, es parlaven dels últims anys d'almenys 3.000 títols censurats, on hi ha títols molt coneguts com El conte de la serventa, Sé per què canta l'ocell engaviat, 100 anys de solitud. Per tant, estem parlant fins i tot de clàssics molt clàssics, però no només està passant als Estats Units. A la Unió Europea hem vist creixement atacs a petites llibreries perquè tenen continguts d'un cert tipus, per exemple, de temàtica LGTBI, i recentment, això fa unes 3 o 4 setmanes, veiem com a Alemanya, precisament, es retiraven d'uns premis públics 3 llibreries petites perquè el Servei d'Intel·ligència considerava que tenien informació rellevant que no sabem ben bé què vol dir, això ho han recollit diversos mitjans, i veiem que eren llibreries petites amb contingut antifeixista. Llavors hi ha com aquesta creixent tendència cap a la censura i cap a l'atac d'alguna manera a tot el que és el món del coneixement. Realment és molt preocupant els atacs a la llibertat d'expressió, els atacs que estan havent a llibreries, a biblioteques, a Europa, ja no cal a tot el món, però a Europa. Feia molts anys que no veiem aquest número, no cal anar molt lluny, a València amb l'arribada de Vox també es van treure de les biblioteques públiques revistes i llibres de la temàtica que consideren que no havien de ser-hi i evidentment escrites en català, i per tant hem de seguir denunciant aquestes situacions i reforçant que la democràcia passa per la pluralitat, que la democràcia no passa, la democràcia cultural, en aquest moment estem parlant, no passa només, no passa per les directrius que donen els governants que estiguin en aquell moment al poder, sinó que ha de ser d'un espectre enorme, perquè si no, no arribaran totes aquestes veus. Que es facin atacs a llibreries LGTBIQ+, o a llibreries que ara veiem, de llibres només escrits per dones, no? O sigui, avui en dia l'especialització és una manera de donar un contingut al teu públic, d'arribar a un públic concret, i per tant el que no podem fer és deixar que hi hagi feixistes que estiguin atacant aquest model de diversitat tan important que veiem i que és necessari a Europa. I per tant molt preocupats, estarem molt atents, sobretot denunciar-ho, i denunciar i estar-hi al costat de totes les persones, perquè evidentment aquí al final hi ha víctimes que són amenaçades, perquè aquí sabem quan ja ha passat, però pel camí hi ha moltes persones amenaçades simplement per ser demòcrates i per poder donar un contingut específic, un contingut antifeixista en els seus llibres que estan venent. Per tant, haurem d'estar molt atents i d'alguna manera hem de reforçar aquest múscul i comprar-los i llegir-los i regalar-los. La rèplica també és contrària, omplim aquestes llibreries, estiguem-hi i no deixem que els feixistes entrin a les nostres vides. Et prenc la paraula quan parles de la prescripció dels llibres, que sé que és una cosa que t'agrada com a llibretera. I et proposaria, si et sembla bé, que poguéssim fer recomanacions de llibres a personatges de la vida pública. Llavors et dic un nom i tu li fas una recomanació de llibre a aquella persona, et sembla? Em sembla. És així ràpid o tindré estona per parlar, per pensar? No, pots pensar una mica, no? Perfecte. Pel personatge. Jo et proposaria començar per la Rosalia. Bueno, la Rosalia, si me la trobés a la llibreria, pel que sé d'ella, deixa'm passar un moment, és una persona molt lectora, o com a mínim a les xarxes socials se'n parla dels llibres que llegeix en cada moment, o fins i tot fa fotografies amb els seus llibres, per tant seria difícil arribar-hi. Però pensant en un autor que sigui creatiu com ella, que aporti els límits de la creació a altres espais, a mi un autor català que m'agrada molt i que crec que em porta com a lectora a uns espais que amb cap altre m'ha passat, és amb el Pol Guasch, gran, no només escriptor, sinó poeta i multifacètic, i per tant un dels llibres que a mi més em va enamorar és el primer, que és Napalm al cor, i potser li diria, si no l'ha llegit i no el coneix, doncs que llegeixi el Pol Guasch, crec que li agradaria moltíssim, és com una cançó de Rosalia. Molt bé, que em prengui nota la Rosalia. I salto a nivell europeu. A veure. Orbán, que ara potser tindrà una mica més de temps lliure per llegir.
Orbán, clarament, ara esperem que tingui molt temps per llegir i per canviar, encara té temps per canviar. I potser Orbán, després de totes les polítiques... És que, clar, Orbán li tenim moltes ganes, crec que hauria de llegir molt, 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 molt. Però mira, pensant en coses que hem fet aquesta setmana al Parlament Europeu, hem presentat el llibre d'Open Arms, un llibre molt necessari, un llibre que parla d'una realitat que potser Orbán ha deixat d'esquena, i no només l'ha deixat d'esquena, sinó que ha impulsat per fer-la encara pitjor, la realitat que es viuen totes les persones en el Mediterrani que han de ser rescatades. Les conseqüències de les polítiques migratòries. Exacte, i les conseqüències de les polítiques migratòries, que ja ha sigut un dels pilars a Europa, d'aquesta Europa fortalesa i d'aquesta Europa que tots ens agradaria veure amb ponts legals i segurs per entrar d'una forma segura, que no s'hagin de jugar la vida al Mediterrani fent aquest cementiri tan gran que tenim al Mediterrani. Per tant, potser el llibre d'Open Arms, que el tenim de nou en aquest Sant Jordi, seria un bon regal per Orbán. Molt bé. I una recomanació per un nom una mica més proper per l'Elisenda Alemany? Ui, l'Elisenda Alemany sé que també és molt lectora, Primer hauria de saber què he llegit últimament, però potser amb aquesta campanya a Barcelona que té al davant i tanta feina que li vindrà com a alcaldessa, potser li recomanaria un llibre que a mi em va agradar moltíssim, que recomano i regalo a molta gent, simplement per desconnectar. Però és un llibre preciós que es diu Aterratge, de l'Eva Piqué, un llibre que parla dels aterratges que hem de fer a la vida en moments difícils, però ho fa amb una prosa impressionant i et porta a diferents viatges que ella també ha fet per la vida, no només viatges físics. I Aterratge de l'Eva Piqué crec que és imprescindible avui en dia per la literatura catalana. No podem acabar la llista si no et torno a treure l'Eduardo Mendoza. Tens alguna recomanació per ell que li pugui potser fer servei? La veritat és que aquests moments tan, a vegades podríem dir surrealistes, que hem tingut amb aquestes paraules d'Eduardo Mendoza, fent un atac tan clar, un dia tan meravellós de la cultura catalana com és el Sant Jordi, doncs seria molt difícil. Però jo entenc que l'Eduardo Mendoza deu ser avi. Potser sí. Potser li podríem recomanar la llegenda de Sant Jordi, qualsevol de les seves edicions. Fins i tot en pop-up només potser aprendria d'una gran de les nostres llegendes. I si no, recordo una versió meravellosa de la llegenda de Sant Jordi, el Mario Serra, il·lustrada per la Cristina Los Santos, que és un llibre meravellós per explicar als seus nets en català. Potser un gran regal. I acabo potser amb un parell de noms, si et sembla. Molt diferents, molt contrastats. Llados, el famoso finfluencer, el que et promet fer-te ric i que fa molts porpis. Potser com l'Orbán, potser el podríem endinsar en algun món en el qual no toca mai, o toca des d'una manera molt equivocada. Potser li recomanaria qualsevol llibre impactant d'alguna de les experiències dures, perquè són llibres molt durs, de violències i masclistes i de fins i tot violacions. En el mercat n'hi ha molts, però potser m'atreviria a recomanar-li la Virginia Despentes, que té el llibre de la teoria de King Kong, que és un clàssic. I si no, m'ha caigut a les mans i estic rellegint perquè crec que hi ha veus que són indispensables que hem de llegir. És un llibre molt dur, costa molt, però jo crec que té temps, no?, el Llados, per llegir. És probable. Entre Burpee i Burpee? Exacte. És el llibre, l'últim no, el primer, i esperem que últim en aquesta temàtica que hagi d'escriure la Gisèle Peliscot, que és el seu llibre de la submissió química i de les violacions que va haver de viure per part del seu marit i dels veïns, i aquesta comunitat d'homes que també existeixen, que nosaltres no veiem, nosaltres dues no veiem, però que evidentment s'alimenta de la utilització dels cossos de la dona fins al punt de cometre barbaritats com va haver de viure ella. Perquè la vergonya canviï de banda. Perquè la vergonya canviï de banda. I, per últim, per la von der Leyen. És un repte. Potser en personatges que estan en actiu, perquè la von der Leyen actiu en la política, potser l'apropiaria a la cultura catalana, no? Que llegeixi un bon llibre
algun moment clàssic de la literatura catalana, qualsevol de la Mercè Rodoreda, jo crec que Molt a favor. estaria molt bé. Potser li diria a la plaça del Diamant, perquè és un llibre que parla de diversos moments de repressió, ja sigui franquista, de repressió de les dones en la nostra societat, i jo crec que fins i tot el disfrutaria i coneixeria una mica més de les nostres escriptores. Una gran recomanació, Diana. Moltes gràcies, ha estat un plaer compartir. És molt difícil recomanar sense tenir la llibreria i tots els llibres al voltant. Però ha estat un plaer parlar de llibres, parlar de polítiques europees culturals amb tu, i ho deixem aquí per celebrar aquest Sant Jordi. Moltes gràcies, Diana. Sí, llegim molt i regalem molts llibres. I tant, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.